Aquest any arriba sense tecla l'assassí de la Pastanaga. Si tens entre 18 i 35 anys i estàs del 18 al 24 a les festes, vine a inscriure't l'1 i el 2 de setembre a la plaça Verdaguer de 10 a 8 de la nit. Per apuntar-te necessites 2 euros i el teu DNI. El dia de la inscripció et donarem una pulsera i un clauer. Abans de començar el joc t'enviarem el correu electrònic al nom de la teva víctima que hauràs d'escriure dins del clauer. Si no saps qui és, pots buscar l'àlbum de fotos dels participants del nostre Facebook o si no, ho pots preguntar a les amistats en comú. Per jugar has de portar la pulsera posada i matar amb una pastanaga. El 18 de setembre comença el joc. Has de buscar la teva víctima i matar-la cara a cara, mai per l'esquena. Un cop morta, aquesta et donarà la pulsera i el clauer amb el nom de la pròxima persona que has de matar. Recorda que no es pot matar al carrer Comte o carrer dels Pilons, ni tampoc quan la víctima estigui participant en algun acte de les festes. El dia 24 a les 5 de la tarda acaba el joc i s'entregarà el premi a l'assassí que hagi aconseguit matar més persones. El guanyador s'emportarà un sopar per dues persones al restaurant Lluna Nova de Tarragona. Per qualsevol dubte, escriviu-nos a pastanaga.tgn@edgelog.org.